Bueno, doncs jo crec que podem anar començant, no? I si algú falta, doncs sempre s'hi pot anar afegint i tenim el Marc, que molt amablement ens ha ajudat amb tots els temes tècnics i logístics i que els hi pot anar donant accés. Sí que us demanaríem, ja ho hem demanat abans, però els que hagueu arribat més tard, que si podeu tenir, mentre parlen les nostres companyes, els micros apagats perquè no hi hagi un sobrecarregament de la línia i que no hi hagi tampoc reverberacions, doncs millor. I després ja durant el torn de preguntes doncs ja els anirem encenent. I bueno, doncs benvinguts tots i totes i espero que esteu tots bé. I doncs aquesta és una trobada que havíem de fer a Barcelona que no vam poder celebrar perquè ens va arribar la crisi aquesta del coronavirus, però agraïm molt a les nostres companyes Laura Ballarín i Alicia Oms que hagin pogut venir a acompanyar-nos online avui. Us presento una mica les companyes, encara que ja les coneixeu. La Laura Ballarín és politòloga, màster en Amèrica Llatina Contemporània i en lideratge polític, és la secretària de Política Europea i Internacional del PSC des del darrer congrés del mes de desembre i va ser la número 2 del PSC a les eleccions europees del maig del 2019. Actualment és la cap de gabinet de la Irache García, la presidenta del grup de socialistes i demòcrates al Parlament Europeu, i Laura, si em permets dir també que és la propera a entrar, la segona en la llista per entrar al Parlament, o sigui que espero que aviat et tinguem per aquí d'alguna manera. I després tenim també la nostra companya i amiga Alicia Oms, que és politòloga, màster en Diplomàcia i Funció Pública Internacional, eurodiputada des del maig del 2019 i abans de ser eurodiputada va ser assessora del conseller de Treball del govern de les Illes Balears. I també des del mes d'agost passat és la presidenta de la IES, les Joventuts Socialistes Europees. A les dues les coneixem des de fa molts anys i són bones amigues de la JSC, amb les que hem tingut l'oportunitat de treballar en moltes ocasions i us agraïm molt que ens acompanyeu avui. Doncs comencem, si us sembla. Sens dubte, en aquest moment estem vivint un moment molt convuls i bastant surrealista amb la crisi del coronavirus i un moment que ha situat la Unió Europea en el centre del debat polític. Aspectes com si es va reaccionar a temps, debats com el de falta de solidaritat entre alguns estats membres, etc., han aparegut fortament als mitjans. Però abans de la crisi ja ens trobàvem en un punt d'inflexió agravats pel debat sobre el pressupost de la UE, l'MFF 2027, un debat que ja venia des de les eleccions europees del mes de maig entre aquells que volen més Europa i més recursos per a Europa i els que volen mantenir l'estatus quo. Doncs, si us sembla, ara passaria la paraula a la nostra companya Laura i Laura, ens agradaria que ens comentessis una mica, doncs, després de les eleccions europees, en la confirmació de... Crec que ha hagut el micro encès. Maria, si el pots apagar, merci. Laura, després de la conformació de la nova comissió i després de les eleccions, ens agradaria saber quina és l'empremta dels socialistes i socialdemòcrates en aquesta configuració de la nova comissió. Primer de tot, moltes gràcies, Enric, i a tots els companys i companyes que esteu avui aquí, que veig que sou molts i moltes, i encantada de col·laborar amb les Joventuts Socialistes de Catalunya com a veterana que vaig ser durant un temps, i encantada també de compartir xerrada amb l'Alicia, una bona companya i jove eurodiputada i presidenta de la IES, o sigui, tot un plaer. Moltes gràcies. Responent a la teva primera pregunta, sabeu que les eleccions de l'any passat no van ser gens fàcils, les europees. Afrontàvem un panorama bastant difícil com a família socialista europea. Els mesos abans de les eleccions, diguem que no teníem els millors pronòstics i diguem que començàvem a patir de si seríem una força, mantindríem la mateixa força que teníem en les darreres legislatures. I els resultats, diguem que van ser força positius. És veritat que no vam ser la primera força, però el marge amb el PPE, amb el Partit Popular Europeu, no va ser tan gran. Seguim sent el segon grup polític de l'Eurocàmera i, a més de tot això, la delegació socialista espanyola és la delegació més gran dins del grup socialista europeu, cosa que també és destacable. Arrel una mica d'això i també de la posició que té el govern de Pedro Sánchez dins de la família socialista, i vam poder, fer el canvi dins de la presidència del grup socialista, amb la Irache García,
cosa que com a socialistes espanyols va ser i segueix sent molt rellevant. Com a família política, les primeres setmanes després de les eleccions ens vam trobar dins de, primer, el tema dels top jobs, les negociacions que són per definir els càrrecs de la Unió Europea. Van ser unes negociacions molt difícils, com no sé si recordeu, que van ser sobretot encapçalades per Pedro Sánchez juntament amb Antonio Costa, i l'objectiu principal que teníem com a família política durant la campanya electoral i les setmanes de després per escollir la presidència de la comissió era col·locar a Frans Timmermans, que era el nostre candidat comú, amb el qual havíem fet campanya europea, el segon spitzenkandidat, diguem, de la història, perquè sabeu que aquest sistema de candidat comú el vam estrenar a les eleccions del 2014 amb Martin Schulz. Doncs el principal objectiu era col·locar a Frans Timmermans a la presidència de la comissió. No ho vam aconseguir, vam estar molt, molt a prop, però ja sabeu que al final els equilibris són molt, molt complicats. El rol que havia jugat Frans Timmermans a la darrera legislatura com a comissari encarregat de l'estat de dret i sent molt, molt contundent contra alguns estats de l'est que estem veient derives autoritàries, el va perjudicar, en certa manera, perquè els països del Visegrad van bloquejar aquesta opció. I després el joc d'equilibris dins del Consell Europeu, que, com sabeu, al final és el que decidia aquest nomenament, doncs va fer que ens trobéssim en un bloqueig de 2 o 3 dies, amb Consells Europeus fins les tantes de la matinada, i no vam aconseguir l'objectiu principal, que era aquest. Com a second best, es va aconseguir que Josep Borrell fos el representant, substituint a Federica Mogherini, una posició molt rellevant, i després, arrel de la composició que tenim els socialistes dins dels diferents països de la Unió Europea, dels 27 països, alguns liderant governs, altres estan en coalició, doncs tenim 9 comissaris dels 27, 9 comissaris i comissàries dels 27, cosa que és molt rellevant. A més, és gender balanced i vam aconseguir amb les negociacions fer-nos amb les carteres més rellevants per la nostra família política, que havíem fet campanya durant les eleccions europees. En primer lloc tenim a Frans Timmermans com a vicepresident primer encarregat de l'European Green Deal, la transició verda, que és una de les nostres prioritats, com sabeu. Tenim a Josep Borrell com a cap de la diplomàcia, tenim a Paolo Gentiloni, que és el comissari encarregat d'assumptes econòmics i financers, una posició també molt rellevant. Tenim també la comissària Elisa Ferreira, que és l'encarregada de portar la política regional, fons de cohesió. Després també tenim assumptes socials, igualtat de gènere, migració, cooperació al desenvolupament. Bé, diguem que en el repartiment de carteres de la comissió podem estar satisfets perquè vam fer-nos amb les carteres més rellevants. Això com a primera tongada. Després sabeu que des que vam escollir la nova presidenta, que és Ursula von der Leyen, fins que es va aprovar el col·legi, que van passar uns quants mesos, des del juliol fins al novembre, durant aquests mesos, com a família, també vam intentar influir perquè el programa de la nova comissió tingués empremta socialista. I, diguem que jo crec que sí que podem estar quasi més satisfets del contingut quasi que al final del nom, que al final no depèn potser tant del Parlament, però com a contingut sí que vam elaborar una carta i vam posar unes condicions molt estrictes que va fer que Ursula von der Leyen, amb el seu programa de comissió, adoptés moltes de les nostres propostes, que són, com he comentat, per una banda, la transició verda, però també comprometre's a implementar, tan aviat com sigui possible, una assegurança contra l'atur a nivell europeu, complementària dels aturs. I això segurament l'Alícia, que està a la Comissió de Treball, ho pot explicar bé. També avançar amb compromisos amb la transició justa, o sigui, no només volem una transició climàtica, sinó que no volem que aquesta transició verda deixi els sectors més vulnerables o a les regions més dependents de sectors energètics que poden patir aquesta transició, no els volem deixar també enrere. Diguem que també volíem incorporar flexibilitat dins del pacte de creixement i estabilitat, el semestre europeu, incorporar els ODS,
una sèrie de polítiques que són marca nostra i que, de fet, el més curiós és que va fer que molts dels diputats del Partit Popular Europeu s'abstinguessin o votessin en contra de la presidenta perquè consideraven que el programa era massa progressista. Bé, això va ser com un primer moment en el que podíem estar satisfets, però queda tota la resta de la legislatura amb la qual el grup socialista i com a família hem de seguir sent molt vigilants amb cada comunicació, amb cada document que es treballa, perquè, en fi, al final la implementació de les polítiques és el que compta. Jo ho deixaria aquí, si voleu després fem més preguntes. Merci, Laura. Sens dubte, realment, els socialistes hem tingut una empremta a l'agenda de la nova comissió que ha estat molt rellevant. I en aquest sentit, Alícia, et volíem preguntar quins són els grans reptes de futur que afronta la Unió Europea i com han quedat afectats per la crisi que estem vivint del Covid-19. Bueno, jo abans de contestar la pregunta també em volia sumar a l'agraïment per haver muntat aquesta activitat, poder compartir espai tant amb tu, Enric, com amb la Laura. Crec que és genial i crec que és ideal que faceu aquest tipus d'activitats perquè crec que ara més que mai, i sobretot amb aquesta crisi del Covid, estem veient que Europa és molt necessària i poder tenir aquest espai per explicar el que s'està fent crec que és important i necessari. Per tant, moltes gràcies per la iniciativa i per la convidada. I referent a la pregunta, jo crec que tots els temes així importants que la Laura ha anat explicant mica en mica, que vam anar ficant al programa de la comissió com a marca socialista, són reptes que no hem de perdre de vista mentre comencem a donar solució en aquesta crisi del Covid. És a dir, totes aquestes polítiques que es puguin portar a terme per donar solució, una resposta a aquesta crisi econòmica i social que ve ara mateix arrel d'aquesta pandèmia, han de tenir en el punt de mira i no poden oblidar totes aquestes prioritats que es van marcar al principi de la legislatura. Jo en destacaria 3 o 4 així molt importants. La primera, el tema de la transició verda, la transició ecològica, el tema del Green Deal. Abans d'aquesta crisi a Brussel·les no paràvem de parlar de tot aquest Green Deal, que el que pretén és transformar aquesta economia europea perquè a 2050 no s'emeti, les emissions de CO2 siguin zero. Evidentment, durant aquesta crisi del Covid ve un temps que hem d'afrontar tots amb força i que, evidentment, no podem perdre de vista aquest repte que és tan important pel nostre futur i que ha estat una demanda que nosaltres com a joves sempre hem liderat, i per tant no la podem perdre de vista. De fet, s'ha de tenir molt present a l'hora de prendre les decisions que vindran en les properes setmanes amb el Recovery Plan i tot el que pugui venir de més per donar resposta a aquesta crisi. Després, també està el tema de reduir les desigualtats. Durant la crisi del 2008 vam veure que les polítiques que es van aplicar per donar-li solució el que van generar va ser més desigualtat i crec que la resposta aquesta vegada a la crisi del Covid i com a repte que ja teníem marcat des del principi de la legislatura ha de ser reduir al màxim aquestes desigualtats per beneficiar els nostres ciutadans i perquè creguin més que mai amb el projecte europeu. La Laura parlava, per exemple, de l'exemple que portàvem al programa electoral, del tema de l'assegurança per gent que està en situació d'atur. Ara mateix, per donar resposta a la crisi, s'ha creat el programa aquest SURE, que és per donar-los oxigen als estats perquè puguin fer front de manera més immediata en aquesta situació d'atur que hi haurà ara mateix. Però crec que pot servir aquest programa com a embrió per al futur programa que nosaltres vam proposar ja des de campanya electoral i amb el que estem treballant, que el tenim molt present a la Comissió de Treball i d'Ocupació. Sí que és veritat que encara el treball no estava avançant ni molt manco, però crec que amb aquest programa SURE ens podrà servir com a base per poder desenvolupar de la millor manera possible aquesta idea. I un altre dels temes, així per tancar un poc, que n'hi ha molts més, evidentment, però un altre dels temes que es va marcar com a prioritat a nivell europeu i que ara, durant aquesta crisi, crec que s'ha demostrat que és encara més important del que pensàvem segurament és el tema de la digitalització. La comissió ja s'havia
proposat la digitalització com un dels objectius principals, juntament amb el Green Deal també, i crec que ens hem adonat tots durant aquest confinament, sobretot de lo útil i lo important que poden ser les eines digitals i de lo necessària que són alguns tipus de regulacions i limitacions en segons quin sentit, i també de lo important que és potenciar el mercat europeu en aquest sentit, que no tot hagi de dependre de Xina i Estats Units, sinó que des d'Europa també es pugui potenciar tot aquest mercat. Per tant, jo crec que aquests temes principalment són alguns dels que eren prioritaris al principi de la legislatura, que segueixen sent prioritaris i que la nostra feina és, sobretot, no perdre'ls de vista, perquè, per exemple, amb el tema del Green Deal, tots aquests polítics negacionistes del canvi climàtic volen aprofitar aquesta oportunitat per dir, és que ara no és moment de parlar d'això, no? És que ara més que mai és moment de parlar d'això i que nosaltres hem de lluitar per no perdre de vista totes aquestes prioritats. Totalment. Moltes gràcies, Alícia. Una agenda i uns reptes que, sens dubte, estaven a sobre de la taula del govern d'Espanya, del govern de coalició progressista, que ha mostrat des d'un bon inici una forta mirada europea i una voluntat de jugar un paper de lideratge a la UE. Laura, com s'ha percebut això des de les institucions europees? Bé, s'ha percebut de manera molt positiva perquè Espanya, evidentment, és un país molt important i portàvem absents, diguem, del debat europeu durant molts anys. Totes les dues legislatures de Rajoy, la veritat és que van estar bastant marcades per absència de lideratges. Bàsicament seguíem el que ens deia el Consell o Alemanya i no lideràvem cap tipus de postura pròpia. Des de l'arribada de Pedro Sánchez al govern d'Espanya es va notar un canvi molt gran. Ja sabeu que també el president li agrada especialment aquests temes, cosa que també es nota. Vull dir que parli idiomes, que ja és un gran pas, i que, a més, hagués treballat com a assistent a la delegació socialista espanyola i hagués estudiat un màster a la ULB, doncs fa que també és una nova generació de polítics que ja ho té molt més incorporat. Llavors, això és un gran avantatge. I, diguem, a l'anterior etapa del govern ja va fer un paper molt més rellevant i amb això incloc també les negociacions que he parlat abans. És veritat que hem viscut una mica de bloqueig polític entre les dues eleccions que hem tingut a Espanya i l'interinatge aquest, que llavors va fer que una mica perdéssim potser tant el pes per la nostra situació interna, però bé, des que tornem a tenir el govern, i en aquest cas el govern de coalició, recordo la frase que va dir la nova ministra d'Exteriors, l'Arantxa González Laya, quan va prendre possessió i va dir Spain is back. Doncs, una mica es nota des de les institucions europees aquest nou èmfasis i la nova voluntat d'influir. Ho hem vist en el darrer Consell Europeu. Sabeu que primer, diguem, Itàlia, l'anterior, havia jugat una carta molt activa per ser del primer país i el més afectat potser pel Covid dins de la Unió. Nosaltres vam estar, diguem, recolzant la seva posició, però en el darrer sí que, sabeu, vam presentar una proposta, un non-paper, que es diu aquí a Brussel·les, que és bàsicament posar sobre la taula una posició pròpia, que a més va ser molt ben rebuda aquí a Brussel·les perquè, diguem, que intentava fer de pont entre els dos sectors més diguem, confrontats dins del Consell. Si sabeu que tenim, doncs, potser els països més del sud o més castigats per aquesta crisi que demanava, entre els quals també s'inclou Espanya, evidentment, amb mesures molt ambicioses que avancessin cap a una mutualització del deute, coronabons, un paquet ambiciós i contundent en tema de transferències, i el que són els països més nòrdics i diguem, liderats per Holanda i els 3 països nòrdics i Alemanya de tant en tant, depèn de com veu el joc, que estaven, diguem, en contra de que poguéssim avançar cap a aquest tipus de mutualització del deute o respostes més solidàries. Llavors, diguem que la proposta d'Espanya va ser molt, molt ben rebuda en el sentit que és una proposta constructiva, ambiciosa, però alhora realista. I també ho vam veure una estratègia també de comunicació, de diplomàcia pública a nivell de Calviño fent entrevista al Financial Times, també la ministra d'Exteriors sent entrevistada i fent més visibilitat a diferents mitjans.
Llavors, home, es nota la diferència de la presència i sobretot el rol del president que tenim, que vol jugar una carta, no? I tots els seus discursos, veiem, no? Que també que ha fet amb totes les rodes de premsa durant aquesta crisi ha mencionat Europa. És veritat que es comenta, diguem, des d'alguns periodistes i alguns experts que Espanya ha passat de tenir un europeisme sec a potser un europeisme una mica crític i que ja era hora. Jo crec que això és positiu, no? Vull dir que portàvem molts anys dient que tot el que venia de Brussel·les era bo, som un dels països més europeistes de tota la Unió Europea i així ha de seguir sent, vull dir, la nostra opinió pública, i que no tinguem cap partit realment antieuropeu. Ara tenim extrema dreta i tenim a Vox, diguem, molt crític, però fins fa poc no tenim cap partit que dia rere dia qüestioni la permanència d'Espanya dins de la Unió Europea, doncs això ha de continuar sent-ho. Però, d'altra banda, està bé que comencem com a país a reivindicar els canvis que volem dins d'aquesta Unió. Vull dir que no volem un status quo i business as usual, i més ara, amb una crisi com la que tenim a sobre de la taula i, a més, el nostre país afectat entre els que més, no podem continuar igual. Llavors, jo crec que és positiu. I l'altre tema potser és les aliances, que també és una mica el que s'ha parlat, de dir, Espanya ha de jugar un front comú amb els països del sud, igual que els nòrdics fan entre ells. També la ministra ho va comentar des d'un inici i crec que és també una mica de canvi de paradigma en el sentit de la diplomàcia nodal o, diguem, aquesta pivotar en diferents països per fer front comú en diferents temes, perquè, evidentment, a nivell potser econòmic i social tenim molt en comú amb les economies que tenim al costat, a Portugal o amb Itàlia, però en determinats altres temes de llibertats o de drets o d'altres temes potser tenim més en comú amb altres països, fins i tot amb nòrdics o amb Grècia. Llavors, és important també que Espanya hagi manifestat aquesta voluntat de jugar, no a diferents bandes, sinó simplement jugar un paper més influent segons els interessos que tingui, sempre des d'una perspectiva molt europeista, això sí. Sempre hem de jugar que no només mirem de què hi ha de lo mío, sinó que realment el govern d'Espanya, de Pedro Sánchez, és percebut aquí com un dels governs més europeistes i més compromesos. Doncs sí, absolutament. Moltes gràcies, Laura. Ara, parlem una mica com la nostra generació afronta de nou una altra crisi sistèmica. Fa 10 anys vivíem la gran crisi financera i la falta d'oportunitats al mercat laboral per molts joves i ara estem vivint una pandèmia global molt incerta i de conseqüències que encara no som capaços de mesurar. Alícia, quines mesures es volen impulsar per protegir també el benestar dels joves? Com bé has explicat, Enric, la nostra generació, hem començat al mercat laboral i ens hem menjat pràcticament 2 crisis una rere l'altra. I crec que és una situació complicada, però de la que n'hem de sortir i que hem de lluitar nosaltres perquè altres no lluitaran per nosaltres. Les mesures que s'implantaran a través del Recovery Plan, que he comentat abans, encara estan bastant per definir. S'ha d'acabar de veure amb les negociacions que tindran els diferents caps d'estat quines respostes acaba de donar, la proposta que farà la comissió i de més. Però ja hi ha hagut algunes mesures que ja s'han acceptat que van bastant en la línia de donar suport a una generació com la nostra. Els joves, al final, som els que durant la passada crisi i encara ara els que patim les xifres d'atur més altes. Tenim unes xifres que, depenent de l'estat membre, però que van des de pràcticament un 50%, n'hi ha que tenen un 5%, però que són xifres molt elevades i jo crec que programes com, per exemple, el SURE, en el cas de les persones que puguin anar a l'atur, però també el fet de poder reforçar mecanismes com, per exemple, pugui ser la garantia juvenil, que ens podria ajudar molt més endavant. Però ara mateix del que s'ha aprovat està el tema del SURE per les persones que es quedaran en situació d'atur, que ajudaran, el que farà és donar oxigen als estats perquè aquests puguin fer front a aquesta situació i també en quant a autònoms i empresaris, que hi ha molts joves que opten per aquesta opció, per fer el seu camí en la vida des
ha fet la proposta que es va acceptar dels 200.000 milions d'euros a través del BEI per tal de poder donar suport a tots aquests autònoms i empresaris que ho necessitassin perquè aquesta situació els havia afectat de manera molt directa. Jo crec que és important que els joves expliquem i expressem aquestes situacions que tenim nosaltres pel fet de ser joves, que patim aquestes xifres d'atur més elevades, aquesta manca d'oportunitats, que el que hem de fer és que no es torni a repetir amb aquesta crisi. Ja ho vam patir el 2008, el 2008 i tot el que va durar, i aquesta vegada el que hem de fer és donar una resposta que des de l'inici incideixi en que totes aquestes qüestions no tornin a ocórrer. Per tant, jo crec que és important que en quant a finançament i en quant a generar oportunitats, que l'aposta sigui decidida, sigui valenta i sobretot sigui solidària pel que parlàvem un poc, no? O sigui, aquestes diferenciacions dels diferents estats no fan bé al final. Jo crec que som un conjunt, una unió. Els problemes dels joves del nord segurament o de l'est siguin molt semblants en alguns punts als que puguin tenir els del sud, i crec que la resposta ha de ser conjunta i que les oportunitats s'han de generar de la mateixa manera per tots i per totes. Per tant, esperem, ara veurem a les pròximes setmanes com es van donant aquestes respostes, que ja s'han donat algunes, veurem les que queden, que són bastant importants, i esperem que no s'oblidin de nosaltres com a generació i que aquesta vegada aquesta manca d'oportunitats quedi enrere i puguem seguir avançant. Totalment. No ens podem permetre el luxe de deixar enrere un altre cop la nostra generació. Laura, una pregunta sobre un altre tema, però jo crec que és molt interessant. Des de l'inici de la nova comissió s'ha parlat molt que era una comissió geopolítica. Què vol dir això? I quin és el paper que ha de jugar la Unió Europea en el món? Bé, això venia potser de l'inici de la legislatura, que es parlava que el darrer mandat de Jean-Claude Juncker, ell va dir que la seva comissió era política, i von der Leyen des de l'inici va dir que volia que la seva fos geopolítica. Bé, bàsicament venim d'un ordre global liberal posat en qüestió. Sabeu que a principis del segle vèiem un optimisme en el que és les relacions multilaterals, i Europa se sentia molt còmoda en el que és un món basat en el multilateralisme, el diàleg, el dret internacional, i els darrers anys hem anat veient un retrocés en aquest ordre liberal que va ser concebut a finals de la Segona Guerra Mundial, amb un replegament nacional, amb un auge del que s'anomena el món dels homes forts, de líders, en aquest cas, es diuen homes forts perquè tots són homes, evidentment, que tenen replegaments autoritaris i nacionalistes, i posant en qüestió tot el que és l'ordre multilateral. I tenim a Trump, tenim a Putin, tenim a Xi Jinping, tenim a Erdogan o a Bolsonaro. Dins de tot aquest món amb turbulències, clar, ens trobem amb una Unió Europea basada en els valors de drets humans, de llibertat, de democràcia, de desenvolupament, de cooperació, però, diguem, una mica aixafats, Vull dir, tenim una crisi, o sigui, una rivalitat creixent entre Estats Units i Xina i nosaltres al mig, diversos països posant, diguem, en qüestió tot el que és aquest ordre, i va en contra, diguem, dels nostres valors. És veritat que altres potències han igualat molt el que són els interessos econòmics amb els interessos internacionals, i la Unió Europea, tot i que té un potencial molt gran en tema d'exterior, i sabem que té la segona despesa de defensa del món, un cos diplomàtic de 55.000 diplomàtics, el major donant d'ajuda a la cooperació al desenvolupament, tot i que tenim una gran potència, no l'acabem d'exercir, principalment perquè tenim els 27 països interessos diferents i una regla d'unanimitat al Consell Europeu en temes d'exteriors que fa que la majoria de vegades arribem tard i no se'ns reconegui amb qualsevol crisi que hem tingut al voltant. Llavors, jo crec que la idea de von der Leyen i de Borrell en un inici amb aquesta legislatura era hem de reivindicar
una mica el paper de la Unió Europea dins d'aquest món amb turbulències i dins d'aquest món d'homes forts, treballar, això sí, cap a una major, se n'hi diu, autonomia estratègica, no? Que sobretot va en temes de defensa, i això, Enric, tu, que ets un expert en temes de defensa, pots comentar-ho una mica més, doncs com avançar cap a no podem ser dependents de, potser, doncs, no sé, d'una OTAN on el principal donant és als Estats Units i uns Estats Units que, amb Trump, que qualsevol dia, doncs, bueno, ja ho sabeu, o sigui, se li va la olla, ens porta a una guerra que no hem consultat. Per tant, hem d'avançar cap a aquesta autonomia estratègica en temes de defensa, alhora que, evidentment, mantenim els nostres valors de llibertat, de democràcia i tal. Per tant, aquest era l'ideal. El que passa que, clar, ens hem trobat amb aquest Covid, no? Llavors, bueno, què passa ara mateix? Doncs amb totes les bones intencions que teníem per fer avançar una Unió Europea que el Javi a vegades ho diu molt sovint, no? Una Unió Europea herbívora dins d'un món carnívor, que m'agrada l'expressió, doncs com ens fem lloc dins d'aquest món tan diguem, amb turbulències, però que d'altra vegada no ho podem fer d'altra manera, no? Per tant, bueno, amb el Covid hi ha diferents estudis que diuen serà un punt d'inflexió i canviaran totes les tendències de relacions internacionals o simplement serà un accelerador, no? Sembla que més aviat accelerarà tendències que ja hi havia els darrers mesos, no? Amb l'auge de Xina, amb un replegament nacional dels Estats Units, amb un tancament de fronteres en molts països que fa que, diguem, voluntat de països d'acollir a menys refugiats, que és un tema que no hem tractat però que també és important, no? I que no hem d'abandonar, com deia l'Alícia, les polítiques que tampoc podem abandonar pel Covid, doncs una d'elles és avançar cap a una reforma del sistema de Dublín o del pacte d'asil, perquè si ja era complicat abans, doncs ara encara ho serà més. Vull dir, no podem abandonar potser els països veïns que tindrem situacions en les que la gent fugi de gana o de guerres, no? Doncs, bueno, tot això per dir que el Covid bàsicament sembla que accelerarà totes les tendències i la Unió Europea ho tindrà més difícil per mantenir aquest ideal de geopolítica i de valors i de soft power que sempre hem sigut, però hem d'avançar també cap al hard power, evidentment. No podem ser... Mogherini ho deia molt a la legislatura passada quan deia we want to be players, not only payers, no? Perquè això ens passa molt a la Unió Europea, vol dir que donem molts diners amb ajuda al desenvolupament, però després no influïm. La nostra veu no queda suficientment clara perquè queda diluïda entre els diferents interessos nacionals. Per tant, bé, doncs en aquest cas l'alt representant Borrell, juntament amb els altres ministres d'Exteriors, tindran feina per fer, diguem, sentir aquesta agenda multilateral i basada en els drets humans en un món que sembla que s'està replegant, i per això segurament haurem de buscar aliats, que fins ara un aliat clar era Amèrica Llatina, tot i que en alguns països estem veient un retrocés també complicat, però bueno, tenim certs països, i això també ho saps tu, Enric, que ho treballes molt, certs països amb els quals podem comptar per avançar amb interessos comuns cap a aquesta agenda verda, cap a aquesta agenda més multilateral, perquè la globalització tampoc és una opció, vol dir, la globalització existeix, o sigui, no podem posar en qüestió alguns tractats o algunes, potser, normes, però el que aquest virus també ha demostrat és que vivim en un món sense fronteres i que el que afecta a Xina al cap d'un mes pot afectar a Paraguai i que hem d'estar treballant conjuntament o ens carreguem tot això, doncs és evident. Per tant, jo ho deixaria aquí de moment. Absolutament. I també molt important el que apuntaves de com la pròpia arquitectura institucional dificulta que la UE tingui realment aquest paper global que jo crec que tots compartim que és molt necessari. I ja, doncs, una última pregunta abans de passar al torn obert de preguntes. Alícia, que des de fa poquet ets la presidenta de la IES i que hem tingut l'oportunitat de treballar molt en aquest aspecte. Per què és important articular un moviment europeu de joventuts socialistes? Que molts dels nostres companys i companyes han participat en molts events de la IES i la coneixen i, doncs, si ens pots explicar una mica més. Bueno, jo crec que és important que el moviment de joventuts socialistes, ja no només a nivell europeu, sinó a tots els nivells, que estigui més present que mai, perquè hem demostrat sempre ser el motor del partit, fer propostes amb punts de vista
que no sempre es tenen en compte i que si no els fem nosaltres doncs no els farà ningú per nosaltres. I també pel fet de tots aquests joves europeus de tot arreu, progressistes, amb els que podem compartir molts ideals, perquè puguin tenir un espai allà on poder trobar-se i debatre amb altra gent que potser és militant o simplement són simpatitzants, per poder trobar aquests espais de debat, per trobar intercanviar opinions i amb una zona de confort, no? Perquè no és el mateix debatre entre joves que agafar i potser anar a una reunió o un event del partit on hi ha gent més major i on potser nosaltres ens sentim un poquet més cohibits en segons quins aspectes, sobretot quan comences, no? Per tant, crec que a nivell de joventuts socialistes és important que articulem un moviment a tot arreu, a nivell europeu, ja no només per traslladar el nostre missatge i que la gent que el rebi el pugui enviar a altres persones, sinó també per tota aquella gent que és molt propera a nosaltres ideològicament, amb la que compartim moltíssimes idees, amb moltíssims de temes, doncs també s'hi puguin acostar i puguin trobar aquest espai on poder debatre i que el dia de demà siguin ells també els que puguin traslladar aquests missatges de totes aquestes polítiques i idees que portem a terme a tots els nivells, dic, perquè a nivell europeu és important, però si no tinguéssim a nivell europeu unes joventuts socialistes fortes als diferents estats, a les diferents regions i inclús als nivells més locals, no seríem res, no? Per tant, crec que és important que siguin molt fortes allà en els seus territoris per poder tenir uns bons referents després i poder fer les reclamacions pertinents al nivell més alt, en aquest cas, que seria l'europeu. Per tant, sobretot ara amb aquesta crisi, crec que és important la nostra presència, la nostra acció, posar sobre la taula les nostres problemàtiques i tot el que vivim en el dia a dia que necessita un canvi i que només el podem liderar nosaltres. Jo sí puc afegir una cosa en això? Sí, clar. No, o sigui, estava escoltant a l'Alícia i estava pensant, a més del curt termini, diguem, no? Que és el que tu deies, no? Les experiències que pots viure, compartint amb altres companys, segurament quan aneu als summer camps i tal, veig la importància, sobretot, i per la meva experiència que he tingut com a coordinadora de la Secretaria Europea, anant a les reunions del PES, veig molt important també el que és crear la xarxa no per ara només, sinó pel futur, perquè les relacions personals són molt, molt importants i ho veiem aquí que anys després, i no fa falta tampoc dedicar-se a la política per ser els diputats que es van trobar fa anys a la joventut, sinó en el dia a dia, no? Vull dir que les aliances i les xarxes que es poden crear a nivell personal entre companys de diferents partits, no? Entre Dinamarca i Suècia i de l'SPD, són superútils i superpotents. Per tant, jo també volia defensar una miqueta això, no? Del que és crear la xarxa perquè comunament després puguis, doncs, escolta, trucar a aquella persona perquè necessita fer una acció conjunta o saps què vull dir? O sigui, veig també des del punt de vista potser més a llarg termini. I després una segona cosa que volia comentar és que, vist ara com estem la situació de preparació pel Recovery Fund, el tema del Consell Europeu, sabeu que tenim uns problemes importants dins de la nostra família política perquè 3 dels governs que s'estan oposant més a una resposta solidària i, diguem, ambiciosa de cara als països més del sud són els nòrdics, on precisament governem. I jo volia fer una mena de petició i de crida a tots vosaltres i sobretot a l'Alícia, a l'Enric i a tots els que esteu actius en el moviment europeu de joventuts per contactar els vostres col·legues d'aquests països i, no sé, saps? Potser fer soroll i ajudar que facin soroll dins els seus partits perquè potser es puguin moure una mica. No sé si sé que en alguna cosa ja heu treballat, amb algunes notes de premsa, però us animo a fer-los la pressió que pugueu perquè al final se n'adonin que, escolta'm, que ens hi juguem tots molt, no? I les joventuts socialistes europees crec que tenen un paper important a jugar en aquest moment. Sí, totalment. I aquests debats els tenim en el si de la IES i, evidentment, confrontem opinions i justament aquests dies estàvem tractant amb l'Alícia una iniciativa, en les últimes setmanes hem estat tractant iniciatives comunes a favor dels coronabons
i no és fàcil, perquè evidentment doncs, no tots compartim la mateixa posició, però per això és important tenir aquests fòrums també per debatre, per posar en comú, no només quan hi ha diferències, sinó també per intercanviar coneixement, bones pràctiques, projectes de polítiques públiques que es poden fer en un país, que es poden traslladar en altres, i per això doncs, espais com la IES i també en el marc de les fundacions, de la feina que fan en el marc de les fundacions, etc., és molt important. Doncs jo crec que han anat sortint molts temes molt interessants. Moltes gràcies, Laura i Alicia. I doncs ara seria el moment d'escoltar algunes preguntes dels militants. O sigui que animeu-vos i endavant. Ara sí que els que voleu preguntar, els i les que voleu preguntar, podeu obrir el micro, òbviament. Enric, rompe tú el hielo porque si no, no veo que no... Ya. En lo que la gente se piensa lo de las palabras, yo tengo una pregunta para ambas. Vosotras que conocéis Europa y sus estados miembros y tal, yo quiero hablar de las oposiciones nacionales. ¿Cómo hacer política comparada? Es decir, ¿cómo estáis viendo los grupos opositores de cada uno de los estados respecto a, por ejemplo, por decir así un nombre al azar, Pablo Casado, ¿no? Pedro Sánchez está apostando muy fuerte por una posición muy concreta en la Unión Europea y las declaraciones, y hace un par de días hay unas muy concretas de Pablo Casado, pues como que deslegitiman un poco las peticiones de Pedro Sánchez, ¿no? Entonces, ¿cómo estáis viendo esta posición de Pablo Casado respecto a otros líderes de la oposición en otros estados miembros? Bueno, si vos comenzo un momento, como una clara excepción. O sea, la verdad es que esto yo no creo que haya muchos ejemplos, no se me ocurre ningún otro a este nivel, en el que el líder de la oposición, en un tiempo de una crisis como esta, no reme junto al gobierno, sino que al revés, ¿no? Ponga palos en las ruedas día a día, también en los temas europeos. Yo lo que comento con mis compañeros de aquí es, bueno, primero lo has visto a nivel de Portugal, que fue muy comentado, el discurso que hizo el líder en el Parlamento, ¿no? Que le dedicó toda su suerte a António Costa. O sea, es como ya dejamos la oposición para otro momento, ¿no? Ahora estamos centrados en ayudaros. También lo hablaba con los suecos, precisamente, el otro día cuando les preguntaba un poco sobre la postura, digamos, de Löfven y cómo estaba el Parlamento y cómo estaba el resto de partidos a este nivel, y me decían, no, es que mira, justo antes de ir al Consejo Europeo tuvimos un debate en el Parlamento y todos los partidos han apoyado, digamos, en fisuras la oposición, y lo veo en casi el resto. O sea, en Italia podemos ver un poquito a lo mejor, ¿no? De alguna diferencia, ¿no? Que tienes a un Salvini un poquito, pues también, ¿no? Digamos, echado al monte y criticando o esperando a lo mejor a que el gobierno, pues a lo mejor no le salga bien para poder culparlo. Pero salvo Italia, yo la verdad es que no veo ningún otro ejemplo, y la verdad es que el Partido Popular se lo debería plantear, porque, en fin, una cosa es Vox y un partido de extrema derecha que acaba de entrar al Parlamento, que no tiene tampoco experiencia de nada, con un discurso totalmente extremista, y la otra es un partido de gobierno, o sea, que ha sido gobierno y que intenta volver a serlo, que forma parte de la principal familia política europea, que esté jugando este papel. Yo la verdad es que cuesta mucho de entenderlo. Es verdad que, por ejemplo, aquí sus diputados tienen otro papel. O sea, los diputados del PP en el Parlamento Europeo, ¿no? O sea, sí que están jugando a lo mejor a una lógica más... Pero bueno, el Parlamento Europeo es verdad que siempre somos un poquito más... Dejamos las batallas tan crudas a un segundo plano, y aquí sí que se está colaborando no solo entre socialistas europeos y conservadores europeos, sino también los diputados del PP aquí en el Parlamento. Yo creo que están en otra lógica, pero lo de Pablo Casado la verdad es que no creo que tenga ni nombre ni parangón. Sí, bueno, un poc amb la línia de la Laura, no? Jo crec que tots vam veure aquella intervenció de l'oposició a Portugal, que és el que tenim també més a prop, no? I que era com, és que això no té res a veure amb el que està passant a Espanya. Jo em sembla una posició totalment irresponsable. Crec que tot el seu patriotisme se'l carreguen amb aquest tipus
d'actituds, perquè ser patriota és remar sobretot en els moments més complicats, no? Això seria zero i ells el que estan fent és tot el contrari. O sigui, ara la seva obsessió és tombar el govern i ara no és moment de tombar cap govern, ara és moment de salvar la gent i de posar polítiques que els ajudin a seguir endavant. Per tant, jo, com deia la Laura, jo crec que no té nom el que estan fent. Espero que s'ho facin mirar i si no, que faci la reflexió, si no ara, que es veu bastant complicat, més endavant i que mirin realment quin és el lideratge que volen pel seu partit, perquè jo crec que el rumb l'han perdut de totes, vamos. Bueno, tu, Arnau, ho vius un poc més allà al Congrés, per tant, crec que també... La veritat és que un dels àmbits d'allà que més canya ens han donat és a la ministra d'Exteriors, sobretot al principi per les qüestions de les repatriacions. I quan tot això ha estat més amb ordre, han afluixat una mica la pressió. El dijous passat vam tenir comissió parlamentària al Congrés, que és una de les primeres comissions que no són la de Sanitat que es fan, després de treball, i bueno, va ser dur. Vull dir, les intervencions, és el que deia la Laura, vull dir, qualsevol pot esperar que d'un partit antieuropeu i d'ultradreta com Vox diguin borrades, no és cap sorpresa, però d'un partit com el PP facin i diguin segons què, doncs home, és fotudot. Però bueno. La Caro tenia una pregunta que ha aixecat abans la mà. Oli. Aprofitant que tenim dues dones i un supermoderador en un esdeveniment de política europea, la meva pregunta era si considereu que en aquest mandat hi ha hagut una petita feminització de les institucions europees, o sigui, si hem fet un petit pas endavant, ja que tenim al final més dones al capdavant de més espais de poder, no? O sigui, tenim una presidenta de la comissió, tenim una Irache presidint el grup. No sé si heu pogut notar si en general ha sigut a tots els àmbits, també en l'àmbit de diputats i diputades, o si s'està notant una mica potser aquest canvi més feminitzat dins de la política europea, que era molt masculina i amb molta representació masculina fins ara. Sí. Bueno, contesta, Alicia, i després si més. Bueno, jo crec que les dades, o sigui, ho mostren de per si, no? Jo vaig estar mirant just quan vam entrar, no? Ja la curiositat de quan entres a un Parlament, de veure les xifres de joves, de dones, de diversos aspectes que es fan sempre, no? I veure que de la legislatura anterior en aquesta sí que hi havia més percentatge de dones, i ja no només com a diputats, sinó a nivell dels espais de poder, no? Com bé comentaves, Caro, de que hi ha més dones, més cares visibles dones, amb una comissió que és la més paritària, per exemple, que hi ha hagut, crec que és important, però també crec que encara queda molt camí per fer. Evidentment, d'un dia per l'altre no tindrem aquest canvi, però crec que encara que hi hagi aquests canvis progressius, crec que la nostra lluita com a dones i com a feministes, com a organització que defensem també el feminisme, crec que ha d'estar allà encara més forta, perquè sí, s'ha fet molt, però també queda molt per fer. Per tant, sí, hi ha hagut un canvi, però encara podem fer encara més. Sí, jo noto, no només, com deia l'Alicia, a nivell de diputades, que també per això és potser tema de lleis electorals a cada país, si posen quotes o no, els partits van prenent més consciència i també les dones dins dels partits estem sent molt més actives, però sobretot sí que veig un canvi en relació a les quotes de poder. Per exemple, el grup socialista, a part de la Irache, que és la presidenta i feia 20 anys o 23 que no passava, és la segona dona presidenta del grup des de que es va crear. Tenim el Buró, que és l'executiva del grup, la mesa. També, de fet, hem hagut de canviar les normes i fer una excepció perquè tenim més dones que homes. I va haver una mica, no molt, tampoc la gent no s'atreveix, va haver una mica de debat i la Irache va dir, oye, mira, llevamos años estando infrarrepresentadas, no va a pasar nada porque una legislatura tengamos un buró con más mujeres, però a més saltant-nos als 60 que homes. I això es nota molt també, perquè ja no és només el tema de diputats, sinó tenir unes vicepresidentes potentes dins de cada comissió, amb els working groups, amb els portaveus, i les relacions amb els altres grups es nota. I a la comissió també, a part del que és la presidenta i els comissaris, com a novetat aquesta vegada sí que es va fer que tots els gabinets dels comissaris fossin paritaris. Això
és una molt bona mesura, diguem, perquè al final, que no només sigui la comissària comissari de torn, sinó que després passava que tenies una comissària i el gabinet tot tios, no? Doncs, bueno, està bé, ara el que s'ha demostrat, llavors quan poses la norma, diguem, rasques i veus la realitat, que ha costat moltíssim muntar els gabinets, perquè, clar, vol dir, dones funcionàries a les institucions amb uns nivells, diguem, elevats, no n'hi ha, perquè portem molts anys d'avantatge, no? Igual que una mica... Què passa que amb les quotes i les llistes potser fas el canvi més ràpid i el dels funcionaris també costa més, però bueno, avancem lentament, però com diu l'Alícia encara queda. Molt bé, gràcies. Havia demanat paraula el Fran i després la Míriam. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar respecte a l'ús indegut dels fons de la Unió Europea, més o menys estic una mica informat, com Hongria, que segons la Comissió Europea havia fet un ús indegut dels fons. Després hi ha països com Irlanda, Suècia, Hongria i Polònia que havien rebutjat aquesta cooperació per la tasca d'iniciar i jutjar els delictes dels pressupostos de la Unió Europea i que la Comissió Europea havia proposat que aquests països que saltessin tot això, aleshores, suspendre o retenir per complet els seus pressupostos de la Unió Europea del 2021 al 2027. I us volia fer aquesta pregunta. Jo no he entès molt bé, perdona. Jo igual se m'ha tallat molt i no he sentit gaire bé. Podries repetir? És que jo també se'm tallava. Sí, bueno, m'escolteu millor? Espera, trec el wifi, un moment. Sí, a vegades. No sé si parlava de l'estat de dret, de les violacions de l'estat de dret o d'una altra cosa, no m'ha quedat molt clar. Jo estic igual que tu. M'ha mencionat el tema de l'evasió fiscal, si no m'equivoco. Sí. Ara, m'escolteu millor? Sí, millor. Sí. Vale, a veure, jo volia preguntar sobre l'ús indegut dels fons de la Unió Europea, que més o menys m'havia assabentat com el país d'Hongria, que ara mateix està bastant visualitzat, i que m'ha sorprès que països com Irlanda, Suècia, a part d'Hongria i Polònia, no s'han unit a aquesta cooperació per a la tasca d'enjudiciar els delictes sobre els pressupostos de la Unió Europea. I després que la Comissió Europea ha proposat que aquests països que saltin aquest article 7 se suspengui o retengui aquests pressupostos del 2021 al 2027. I volia preguntar aquestes coses. Sí, són potser dos temes diferents, no? El que és el tema dels fons. En aquest cas, normalment, la Unió Europea hi ha una agència externa que sempre ho avalua i fa els estudis, que és l'OLAF, i dins d'aquí s'estudia. I la veritat és que no tenia constància d'això que dius de Suècia, però pel que conec els companys suecs no els agrada massa, diguem, que es fiquin en aquestes qüestions. Diu, millor, saps, que no els hi toquin als altres i que no em toquin a mi, però no tinc molta constància d'això. En relació a l'article 7, sí que hi ha un debat sobre la taula molt fort perquè veiem que el govern d'Orbán, també a Polònia, derives molt autoritàries i des del Parlament s'ha demanat al Consell l'activació de l'article 7. Està bloquejat. És que tornem al problema de sempre, vol dir la unanimitat per tirar endavant aquestes mesures. Nosaltres hem demanat, com a socialistes europeus, l'aplicació del que és el mecanisme de l'estat de dret, que és precisament això, a vincular violacions d'estat de dret i de democràcia amb retribucions del pressupost. Està bloquejat al Consell, com a família europea ho estem demanant, el que passa que es necessita unanimitat i, clar, si ja tens uns països implicats que no volen, doncs ens trobem amb el de sempre, no? Sí, jo crec que un poc el tema de la unanimitat és el problema de sempre, no? Jo crec que hauríem de veure un poquet perquè jo crec que hi podria haver més Unió Europea si aquesta unanimitat en segons quins aspectes, perquè evidentment en tots és complicat, però en segons quins aspectes igual hauria d'haver a veure com es gestiona, però clar, bloquejar temes així és complicat, perquè és veritat que el que està fent, per exemple, el govern d'Orbán no és tolerable i s'ha de poder aturar d'alguna forma, no? I que una decisió que s'ha de prendre per unanimitat ho bloquegi, doncs és complicat, però a veure com en sortim d'aquesta també. Gràcies, Alicia i Laura. Tenia una pregunta, la Míriam. Sí, hola. La meva pregunta ve derivat d'un tuit de la Laura d'ahir,
perquè em va semblar curiós un tuit que va retuitejar sobre la pèrdua de suport que tenia l'extrema dreta davant de la crisi del Covid, i la veritat és que em va semblar molt curiós perquè no vaig acabar d'entendre molt bé com esdevenien aquestes dades. Suposo que un factor rellevant devia ser també el paper tan negatiu que està jugant ara mateix l'extrema dreta, però m'agradaria saber el que opineu vosaltres sobre aquestes dades i si sobre, malauradament, la crisi del Covid podria ser una frena d'aquesta escalada de l'extrema dreta a nivell europeu. Sí, efectivament, el que solen demostrar les crisis és una mica el reforçament potser dels partits més tradicionals. Fins i tot parlava amb un amic meu que és sociòleg a nivell d'Espanya, que el que estan veient amb enquestes és un reforçament del bipartidisme. Bé, s'entén que en temps de convulsió i de crisi els ciutadans, diguem, busquen respostes més sòlides, i quan tens una mica més de certesa és on potser pots jugar amb el teu vot, diguem, o apostar per opcions més transgressores, que vagin en contra del sistema. Per tant, el gràfic que vaig tuitejar era una mica en aquesta línia de dir, a veure, esperem si això és, perquè encara és molt aviat per saber-ho, si és un primer pic com a reacció a les primeres setmanes o és una tendència que es consolidarà. Però si és així, doncs mira, alguna cosa bona que porti no està malament. Això sempre anirà de la mà, això sí, de la resposta que facin precisament els governs, partits tradicionals i institucions. Vull dir, jo crec que en un primer moment els ciutadans premien perquè busquen solucions, diguem, estables i sòlides. Ara, com els fallem, com els decepcionem, aquí sí que llavors en un mitjà o llarg termini ens podem trobar amb un repuntament. I per exemple, des del grup i des del govern d'Espanya i des dels partits ho estem dient. O sigui, quan tenim aquest debat dins de la Unió Europea que volem una resposta ambiciosa, contundent, doncs és precisament també per això. O sigui, a més que perquè ho necessitem i els nostres ciutadans ho necessiten, és que també tenim bastanta por que com fallem, llavors sí que els partits extremistes poden veure's beneficiats, però de moment crec que és una dada positiva molt amb cautela. Alicia, vols comentar? Bueno, a veure, és que la Laura ho ha explicat molt bé, no? Jo crec que és això, o sigui, ara quan s'ha vist que amb les diferents enquestes a nivell d'Espanya, per exemple, que el bipartidisme sí que estava sortint més reforçat, però ara, durant la gestió de la crisi, hem de veure després, quan es vegin els resultats d'aquesta gestió, què passa amb aquestes xifres. I a nivell europeu estem en un moment crucial, sens dubtes. Vull dir, si la resposta que es dona a nivell europeu no beneficia, o sigui, els ciutadans no es veuen beneficiats amb ella, diran, llavors, per què serveix això? Que és el que aquests partits que es volen carregar aquest projecte defensen. Per tant, ara més que mai, crec que la resposta de la Unió Europea ha de ser contundent, ha de ser solidària. Solidària no des d'un punt de vista de caritat, sinó de mantenir la unió forta, o sigui, solidària de sortir tots beneficiats. I si no la donem així, és veritat que alimentarem el seu discurs i llavors sí que tindrem aquest repunt, però al final sempre hi ha aquests moviments que a veure com acaben, però jo crec que l'important és veure-ho després de veure com ha quedat aquesta gestió, com la gent l'ha valorada. Molt bé. Doncs, algú té alguna pregunta més? Algun comentari? Estan tímids. Bona tarda, soc l'Oriol Rivera de l'agrupació de Terrassa. Hi ha una cosa que no acabo d'entendre de tota la negociació, que si coronabons, que si mutualització de la deuda, que si el pla de rellançament de l'economia, etc. Quines serien les conseqüències de que, tal com parlàvem d'alguns estats nòrdics, es vinculessin únicament al pressupost, el mal anomenat pressupost de la Unió Europea? Les conseqüències, vols dir pels països nòrdics o per què tenen... No, vull dir, s'entén, o perquè transmeten els mitjans, el vehicular el pla de rellançament al pressupost,
És una solució com a mig termini entre el que mutualitzar del deute, fer plans específics, etc., i no fer res. Llavors, per què és un mig termini i quines limitacions té fer-ho a través del pressupost i no pas amb un altre mecanisme específic? Sí, és una bona pregunta. En primer lloc, perquè se suposa que no s'han de reformar els tractats. Si utilitzes el pressupost europeu, el marc financer plurianual de 7 anys, se suposa que pots tirar amb aquest pressupost perquè qualsevol nou instrument que creïs ha de passar per una reforma de tractats i per una ratificació dels parlaments nacionals. Llavors, els que estan en contra diuen això és ara mateix pràcticament impossible, ho bloquejaria, per tant, és molt més fàcil que utilitzem un instrument i no cal crear instruments nous. Diguem, ja utilitzem aquest, que ja està creat, és més fàcil a nivell legal. Tot i que després, si mires la lletra petita, si dins del pressupost creem un fons específic, pot ser que també l'haguem de ratificar. Però bueno, això és un altre tema. D'altra banda, es considera que més segur en el sentit també de fiscalització, de dir, si és el pressupost europeu, és la Comissió que l'executa, el Parlament Europeu ho controla i hi ha uns mecanismes de control més transparents que si creem un fons que alguns països el poden utilitzar per gastar diners que després no tornaran. Que això també els nòrdics és el que no volen, de dir, tenen por que qualsevol cosa que creem l'utilitzem als països del sud per no tornar els diners. Per tant, ara està la discussió, a més, perquè el pressupost europeu ja teníem la discussió, com deia l'Enric, a principis d'any i estava bloquejada. Per tant, és una manera també de desbloquejar-la podria ser si incorporem el fons amb, donant-li també una opció que és el tema dels recursos propis, avançar, que és un altre dels temes, que el pressupost europeu saps que és molt petit, fins ara és un 1% de tot el PIB, i volem avançar cap als recursos propis, o sigui, tenir impostos europeus, que faci que pugui créixer el nostre marge de despesa a nivell nacional. Diguem que són diferents opcions que es veuen com a punts intermitjos entre el no fer res, gasteu-vos-ho tot a nivell de crèdits i endeuteu-vos i que cada estat rendeixi comptes com pugui, que és el que volien potser els nòrdics perquè els hi fa moltíssima por que ens gastem malament els diners, bàsicament, i els del sud que volíem, un instrument en el que ens puguem endeutar, però que no només que els avaladors no siguem nosaltres, sinó que sigui tota la Unió Europea, amb el qual entrem als mercats d'una manera molt més fàcil, que no si entres com a Espanya, on tens el teu nivell molt més perjudicat per com tenim ara, la prima de risc i tot plegat. Per tant, es veu com un punt intermig per ser més factible, més realista i no anar cap a un extrem ni l'altre. Sí, t'he respost bé, no sé si volies preguntar. Sí, anava per aquí, de fet. I el que em sorprèn és que es percebi com més factible amb començar a fer impostos europeus que no pas a tota la resta. No hi ha tampoc cap mecanisme. És a dir, crear uns nous impostos europeus no implicaria també reforma dels tractats i ratificació dels parlaments nacionals, en aquest cas? Doncs estem avançant cap a això. De moment és una de les opcions sobre la taula. Si va vinculat també el que et deia, a un nou fons i tal, doncs sí. Per tant, és una mica un debat pervers. Però clar, es veu tan llunyà que dius, de moment, si volem un instrument que funcioni d'aquí 2 mesos, hem de fer tota aquesta ratificació ja. Aquesta és una proposta que va una mica més a llarg termini i tindrem temps per fer aquestes reformes i aquestes ratificacions. Es veu també amb una mena d'horitzó temporal més llarg. I per poder donar, jo crec que una resposta més ràpida i eficient a tota aquesta situació, que és el que ara mateix necessitem, que no ens podem enredar en donar resposta d'aquí 2 anys perquè hem hagut de modificar un tractat i ha de fer, no vull dir, la resposta ha de ser ja i si el mecanisme més ràpid i eficient dintre de tots els que hi ha és aquest, que dintre de la resolució del Parlament va ser un dels que vam a proposar, crec que s'ha de tenir sobre la taula i negociar, pitjar fort amb ell.
Molt bé. Doncs si hi ha alguna última pregunta abans de tancar. Sí. Emilio, em sembla que aixecava la mà. Sí, buenas. Yo soy Emilio de Samboy. Tengo una pregunta, pero esto más opinión personal. Últimamente en Europa se ha hablado de las dos velocidades, en la primera y en la segunda. ¿Vosotras dónde creéis que está España? ¿En la primera y en la segunda? Y sobre todo, tras las múltiples críticas del norte sobre la gestión de los países del sur de España e Italia, ¿cómo nos ven esos países? ¿Si estamos capacitados para estar junto a ellos en la primera velocidad o ya nos ven en la segunda? Y otra pregunta que se me ha surgido ahora es, Europa, si lo entendí bien, Europa se construyó para, digamos, consolidarse como si fuéramos Estados Unidos, en plan, todo autogestionado y fuéramos una confederación de estados. ¿Al final vamos a avanzar hacia la idea de ser un único país, ser solo una voz, o seguiremos con, digamos, el modelo actual? ¿O vosotras qué preferís? ¿Qué modelo optáis? Vols contestar, Alicia, o contestar? Se m'ha tallat, o sigui, lo de les dues velocitats i el segon què? És que... El segundo era, digamos, el futuro de Europa. Si llegáramos a la cúspide del modelo de un solo país o seguiremos siendo estados independientes y una unión como actualmente. Alicia, jo faig el primer i tu fes el segon. Vinga. El tema de les velocitats, bàsicament és que potser hi ha una diferència de comprensió, perquè la primera velocitat no és los que són més ricos o los que no, sinó simplement és qui vol avançar cap a més Europa i els que volen avançar més lentament. Per tant, Espanya està clarament alineat amb França o Portugal o els països en els que volem avançar més. No sé si es primera o segunda, la verdad, pero los que queremos avanzar más, eso seguro. Y tens altres països com els países nórdicos y ahora mismo también un bloque del este Visegrado importante en los que no quieren avanzar más, no quieren ceder más soberanía, no quieren, digamos, ceder más terreno a lo que es la Unión, ¿no? Que eso lleva a la segunda pregunta que hacías, si realmente es factible la idea, digamos, de los Estados Unidos de Europa. Pero vamos, España está claramente alineada con más y mejor Europa, ¿no? Lo que se dice. Pero bueno, es verdad que necesitamos más aliados para poderla hacer posible. Lo que sí que cuando hemos hablado varias veces en esta charla de la unanimidad que lo bloquea, que ¿sabes? Que te encuentras como en un callejón sin salida cada vez que dices, oye, artículo 7, pues tal, política exterior, otra vez la unanimidad. Pues lo que se habla es, hombre, a lo mejor la única manera, si no podemos reformar los tratados para cambiar la unanimidad y avanzar en el sistema de mayorías, que sería lo ideal, pues de momento al menos que se avance en la Europa de las dos velocidades, ¿no? Y que los que quieran, pues... Oye, que avancen más y los que no quieran, pues a lo mejor que se queden como están, pero es que si no, nos bloquean a todos. Es un poco este tema. Sí, yo creo que, lo de los Estados Unidos de Europa, yo creo que en la línea de lo que explicaba un poco Laura, ¿no? Yo creo que más y mejor Europa siempre es la solución, cuanto más unidos y cuanto mejor podamos trabajar de manera conjunta, pues mejor, pero evidentemente las realidades de cada estado pues muchas veces son las que impiden un poco ese modelo, ¿no? O sea, nosotros somos ese país que sí que está a favor de que haya más unión, más unidad y que vayamos pues todos de manera conjunta hacia retos conjuntos, ¿no? Pero sí que es verdad que a veces hay que entender un poco las realidades de los que pues esa apuesta no la hacen tan firme. Entonces, o sea, a nivel personal yo sí que apostaría hacia esa unión más fuerte, pero también hay que entender un poco y hay que ver un poco los otros puntos de vista que se plantean siempre en el debate. Crec que teníem una pregunta més de la Laia. O no, al final no. O sí, no sé. Sí, dona. Vayan a la vegada. Vale, no, jo, bueno, per si teniu ganes d'explicar-ho, com veieu la diferència entre com es fa la política a la Unió Europea, bueno, en aquest cas a una institució com és el Parlament Europeu,
a altres nivells. O sigui, no ho sé, si heu tingut altres experiències o heu vist altres punts de vista i veieu què és el que traslladaríeu de la forma de fer d'allà als estats o a la inversa, del que heu vist a com es fa als parlaments regionals o estatals o als ajuntaments, ho traslladaríeu al Parlament Europeu, per exemple? Digues, Alicia. Bueno, jo una de les coses que em sorprèn molt, perquè jo vaig estar assessora al govern de Balears, per tant, la part un pot de gestió d'un Parlament més regional i ara la perspectiva de nivell europeu, una de les coses que em sorprèn i que seria meravellós que estigués a tots els nivells és la capacitat de negociació i d'arribar a acords que es té a nivell europeu. Jo crec que és una de les coses que seria molt necessària a altres nivells. Sempre, evidentment, juguen els números de les forces uns i altres, però aquesta capacitat que jo he vist a nivell europeu no l'he vist a altres nivells i crec que és una cosa que s'hauria de potenciar més. Dir, escolteu, és que al final, o sigui, no és treure les coses pel 51%, si les pots treure amb un 70%, doncs millor que millor, no? I si has de cedir en alguns punts, doncs mira, cedeix, però sempre intentant arribar al màxim de gent possible, no? Jo crec que és un dels aspectes que a mi positivament m'han sorprès molt del com es fa del dia a dia un pot del Parlament Europeu. Sí, jo només per complementar que la cultura del pacte i de la negociació que tenim aquí a Brussel·les és molt, molt positiva. Ara mateix és necessària perquè tenim el Parlament més fragmentat de la història, llavors només amb 3 grups polítics es pot arribar a un 50% dels vots, per tant estem tota l'estona negociant cada coma. També, des del punt de vista una miqueta més negatiu, és que aquesta negociació perpètua i constant també fa que potser tot el que són les iniciatives, doncs al final algunes no són tan contundents com ens agradaria, perquè al final ho negocies tot tant que, clar, necessites incloure els altres grups i, a més, és bo que sigui així, però també perds una mica de contundència i, com diu l'Alícia, doncs has de renunciar a certes coses i hi ha vegades que frustren una mica, no? Perquè dius, surt endavant però surt descafeinat, no? És l'etern dilema que tenim a Brussel·les. Si surt saps? Si surt endavant i és descafeinat o que no surti, no? I això ens ho trobem constantment. Però, després també hi ha el tema, potser, dels mitjans de comunicació, que jo, l'experiència potser que tinc abans és el Congrés dels Diputats, que l'Arnau estarà, no? I la diferència és brutal de com els mitjans estan a sobre dels diputats, dels grups polítics, i aquí, no els tenim. Per tant, per lo bo i per lo dolent, saps? Treballem més tranquils, saps? Hi ha moltes més relacions amb els altres grups polítics, hi ha molt més bon rotllo, es treballa més amb contingut. Ara, vendre una cosa ens costa moltíssim. Per tant, té el bo i el dolent. Totalment. L'altre dia ho comentàvem en el grup de treball que vam fer una reunió com el tema dels mitjans de comunicació és molt curiós perquè, clar, només surt la Unió Europea quan hi ha un marrón molt gran i, per tant, és molt difícil després per tots aquests companys que estem aquí, que som estem fermament convençuts de la necessitat de continuar treballant plegats i continuar profunditzant en el projecte europeu, però és molt difícil fer-ho quan només estem a les notícies, quan hi ha algun problema o quan hi ha una crisi com la que estem vivint ara. Després, tota la feina que es fa potser durant la resta dels 5 anys de mandat doncs no surt i és frustrant, però Arnau, crec que volies dir alguna cosa? Sí, no, per comentar molt ràpid lo de la Laura. Aquí al Congrés som un espectacle mediàtic. És a dir, jo era un friqui del parlamentarisme ja abans d'anar al Congrés, però un cop allà arribat vaig tenir una petita sensació de decepció, perquè tu esperes anar allà, és un Congrés dels Diputats, collons, estàs parlant d'un país important i esperes veure els debats polítics d'un cert nivell i una certa intenció de seduir al contrari, en absolut. No és cap àgora, és un puto plató de televisió, la gent surt allà i els seus 10 segons per un vídeo de Twitter, els 7 segons pel Telenotícies Vespre i després, a fora, és molt fàcil colar notícies. Realment, amb això sí que ho tens fàcil, tens els periodistes molt disposats a colar-t'ho tot, però sobretot coses més aviat morboses i amb molt poc contingut polític. És a dir, la profunditat del debat i del contingut polític, tant entre els grups parlamentaris com amb els mitjans de comunicació, és espantosa.
és espantosa. I després doncs, sí que hi ha una gran diferència entre la vida interna dels diputats i diputades al marge de les càmeres i la facilitat que hi ha doncs, per tenir un cert bon rotllo, inclús amb gent amb posicionaments polítics molt diferents, i com no et pots ni saludar, jo que soc novato, doncs, gent que et saluda allà al bar aquell discret que hi ha dintre de l'hemicicle, no? Vull dir, et saluda o vas a fer el cigarret junts i tal, parles i guai, però després al patio, on estan totes les càmeres, no et diuen ni hola, encara que passis pel costat. Allò és un espectacle mediàtic i ho dic amb una certa decepció, Bueno, tu com vas arribar ja ho vas notar, no? Amb el tema de la samarreta i... Però això no va ser vostè. No, que dic que és un dels exemples també d'això, no? De dir, com una cosa o com una anècdota es pot arribar a convertir... Un trending topic. Sí. Nosaltres hem fet amb aquest any, avui o ahir va fer un any de les primeres eleccions generals d'aquestes repetides. Per tant, portem un any al Congrés, entre confinaments, repeticions electorals i períodes amb governs en funcions. Les comissions han funcionat molt poc temps, no? Però el que sí que hem vist és que aquelles poques coses amb certa profunditat que hem pogut fer, jo, per exemple, estic a la Comissió Exteriors, no li interessen a pràcticament ningú. I tu surts amb una samarreta i els fatxes de Vox et posen al costat i, per tant, allò genera una foto i allò, bueno, trending topic a tot Espanya. Sí, això ho referia. Això dona que pensar, Dona que pensar. Sí, totalment. Crec que hi havia també paraula el company Carlos García. Sí, jo volia preguntar perquè una de les bases del socialisme ara a Europa és el Green New Deal, que s'està impulsant, i volia preguntar que si creieu que es pot veure afectada la continuïtat d'aquest projecte amb la crisi del Covid. Bueno, jo ho he respost un poc al principi. Jo crec que precisament no l'hem de perdre de vista i que totes aquelles polítiques que ara es portin a terme per fer front a aquesta crisi del Covid han de tenir com a prioritat, com es plantejava des del principi del mandat, el tema del Green Deal, no? Que totes, si es generen nous llocs de feina o que siguin en feines verdes, que si s'ha de reindustrialitzar algun tipus d'indústria que es faci cap a una que sigui més neta i anar un poc en aquest sentit. Jo crec que tota la resposta que es doni ara s'ha d'utilitzar com una oportunitat per seguir impulsant aquest Green Deal i no precisament per aturar-ho, que és el que volen els negacionistes. Sí, com a Comissió Europea, perquè sí que treballo bastant amb el gabinet del Frans Timmermans i amb el gabinet de la presidenta, no hi ha intenció de deixar-ho abandonat, al revés. O sigui, sí que s'està treballant perquè aquest projecte segueixi, diguem, en marxa. De fet, s'ha demostrat més necessari que mai. Ho ha dit abans l'Alícia. Les dues potes d'aquesta comissió eren el Green Deal i la transformació digital. I diguem que la comissió no té cap intenció, al revés, sinó que ho vol impulsar i tot aquest pla de recuperació, que nosaltres a Espanya parlem molt, i s'està parlant sobretot dels diners, no? De quants diners ens arribaran, perquè al final, doncs, escolta'm, els necessitem, però no només abordarà aquests temes. O sigui, aquest futur fons i aquest futur pla, pel que jo sé de part de la comissió, doncs seguirà portant aquestes prioritats a terme. Una altra cosa és que després la implementació en els estats doncs, potser sigui una miqueta més lenta del que volíem en un principi de legislatura, doncs, perquè, clar, al final, com a prioritat, jo crec que tots poden tenir-ho present, però bueno, les dificultats quan haguem d'abordar una crisi econòmica com la que tenim per davant doncs, no serà gens fàcil. Però com a institucions, ja et dic jo, i com a família política, que aquesta bandera al revés, vol dir, apostem. Si abans apostàvem pel Green Deal, ara el que s'està parlant és de la recuperació verda, no? Vull dir, estem intentant incorporar aquests dos conceptes i lligar-lo a la nova realitat post-Covid. Per tant, la recuperació doncs, serà verda i digital o no serà, no? Se suposa. Molt bé. Doncs, si no hi ha cap altra pregunta, doncs us donaria les gràcies a les dues per haver-nos acompanyat aquesta tarda i, doncs, com heu apuntat, tenim molts reptes damunt la taula, molts que venien d'abans de la crisi que estem vivint ara, però altres també accelerats per la pandèmia que estem vivint.
pels quals una resposta de la família socialista és més necessària que mai. No ens podem permetre que aquesta crisi deixi a més persones enrere i d'aquesta hem de sortir tots units i sobretot reforçant el projecte europeu en el que tots i totes hi creiem fermament. Laura i Alicia, moltes gràcies. I també agrair a tots els companys i companyes que ens han acompanyat avui, no només els de Catalunya, també alguns de Balears que s'han apuntat. Agrair també al Marc, que ens ha ajudat a nivell tècnic a organitzar tant la trucada com el YouTube Live, que crec que és una de les primeres vegades que l'utilitzem. I moltes gràcies a tots i a totes. Hem estat gairebé 50 companys i alguns altres que ho han seguit per YouTube i, per tant, agrair-vos a tots i a totes la participació. Un plaer i espero que puguem repetir. Us animo a tots i totes a seguir batallant pel socialisme europeu des de tot arreu i espero que ens veiem aviat. Un petó molt fort i gràcies a Enric, Marc, Alicia, Arnau i a tots i a totes. Sí, moltes gràcies i un petó a tots i esperem que la pròxima pugui ser en persona, que ens puguem abraçar i passar una bona estona tots junts. I tant, i tant. Us troba molt a faltar tots. Els que estem aquí a Brussel·les, els de Barcelona i els de tot arreu de Catalunya i de Balears també, que tenim moltes ganes de visitar-vos. Quan vulgueu. Adéu. Adéu.